Els terrenys del Paim Estrets són paradigmàtics de la situació de deteriorament i abandó en què es troben algunes zones de la ciutat com a conseqüència del desordre urbà i l'especulació practicada durant anys. És justament el barri de Mestreig on els veïns i veïnes ens estan advertint del greu perill per a la salut pública i ambiental que té l'abandó de la zona, ja que hi ha un elevat risc d'incendis, cases en runes, pous secs al descobert, hi ha una proliferació de rates i mosquits enorme, i tot s'està donant en uns terrenys bàsicament on les grans parcel·les són propietat de les empreses immobiliàries i de les entitats financeres. Des de Castelló en Moviment urgim a solucionar el problema demanant a l'Ajuntament que exigisca als propietaris a que mantinguin les parcel·les en les condicions més adequades.